Molt bon vespre. En primer lloc, aprofitar la presència a l'estrada per felicitar a la Cal pels 20 anys, per la Creu de Sant Jordi i per l'organització d'aquest acte que té una assistència tan lluïda. I al mateix temps agrair la possibilitat, també la responsabilitat de dir unes paraules en aquest acte i també d'haver-me encarregat per aquest any el manifest del Correllengua. Quan jo diria que fa un parell de mesos van venir la gent de la Cal, al CCCB, a veure'm i dir, podries fer-nos el manifest i la intervenció? I vaig preguntar, ha de ser gaire llarg? Diu, no cal que sigui gaire llarg. Diu, molt bé, doncs la llengua sí que importa. Diu, això és el títol? Dic, no, això és el manifest. Jo ja plego, Per què? Per què ja em parava aquí? Home, perquè porten 20 anys, s'han dit moltes coses, totes estan ben dites, però s'acumulen, no cal tornar-les a dir, i a mi em semblava que ara i aquí el que tocava dir d'específic, de potser diferent a altres anys, és la llengua sí que importa. Van dir, home, no, és massa curt. Una mica més llarg, va, esforça't, posi una mica de garbo, una mica més llarg. Digués que si és més llarg pot ser redundant, pot ser que em diguin que sóc un racista, pot ser que em diguin que sóc un talibà, ens la juguem, Va, fem una mica més llarg. Llavors vaig escriure un paràgraf. En qualsevol debat sobre el futur de Catalunya, sobre el futur de cadascun dels països catalans o del seu conjunt, no es pot deixar de banda la qüestió de la llengua. No es pot considerar que el posicionament sobre el futur del català i sobre els mecanismes que han de fer-lo possible és una qüestió menor, sense importància, irrellevant. I tant que importa la llengua, sobretot per als qui no ens resignem a imaginar cap futur per a la nostra comunitat en el que el català no sigui una llengua socialment i culturalment viva, respectada i de prestigi. Ja n'hi ha prou? No, una mica més llarg. Doncs una mica més llarg, però ja no llegeixo. Perquè em va semblar que ara i aquí tocava dir precisament això, la llengua sí que importa, perquè sembla que estigui en dubte, perquè no sembla que hi hagi un consens general, perquè quan dius que la llengua sí que importa hi ha gent que et fa mala cara i et diu que no importa. Jo el que volia dir avui i aquí és que això, i no sé ben bé què vol dir això, l'embolic, el procés, l'eufòria, l'empenta, l'esperança en la que estem, va de llengua. No només de llengua, però també de llengua. Per tant, sí que importa. Algú diu, no, això no va de llengua. Això va de dèficit fiscal, això va d'autopistes, va de ports, va d'infraestructures, va d'impostos. Sí, però també de llengua. I alguns, no tots, per fortuna alguns i per fortuna no tots, som aquí sobretot per la llengua. Vam entrar en aquest procés, vam entrar en aquesta història, ens hi vam posar amb esperança, amb il·lusió, amb ganes per la porta de la llengua. Quan hi ets dins, tot, però tot per la llengua. És una porta tan digna com qualsevol altra, és tan digna com la dels diners, com la de la butxaca, com la de les carreteres, tan digna, però per alguns és la principal. La llengua sí que importa perquè ha importat sempre. Si el procés és fonamentalment la constatació que l'estat espanyol no vol ser l'estat dels catalans i que, per tant, si els catalans volem continuar sent, necessitem un estat que sigui el nostre, si hem arribat a aquesta conclusió és perquè Espanya no ha volgut ser l'estat dels catalans en els diners i en la llengua. Les dues potes hi han estat sempre. El catalanisme des del seu primer inici, fins i tot abans de fer projectes estrictament polítics, ha volgut dues coses: garantir el benestar dels catalans i garantir la seva identitat cultural. Les dues coses. Necessitem un estat perquè salvaguardi els nostres interessos, però els nostres interessos no són només a la butxaca. Ho són també, i no es poden deixar de banda, però no són només. Per què dir que la llengua sí que importa
entra en alguna col·lisió en aquests moments, perquè hi ha gent, com deia, que diu que no importa, això ho deixem de banda, perquè hi ha gent que et diu que això ja està resolt. Ha sortit en el vídeo i s'ha dit, hi ha una part de la població que diu, home, per què tornar a parlar de llengua si això ho tenim arreglat? No ho tenim arreglat. És obvi, vull dir que sortim al carrer i sabem que no ho tenim arreglat, però és que si sortíssim al carrer i ho veiéssim resolt avui, continuaria fent falta parlar de llengua, perquè tenir-ho resolt avui no vol dir tenir-ho resolt demà. La situació de les llengües no és estàtica, és dinàmica. Estem parlant avui, quan parlem del futur de la llengua, de coses que fa 20 anys, quan va néixer la Legal, no se'n podia parlar perquè no sabíem que vindrien. Estem parlant de la llengua en les noves tecnologies que ja no són ni noves. Estem parlant de la llengua davant d'una nova onada de presència de persones que venen de fora que només s'insinuava en aquell moment. Tenir-ho resolt avui, que no ho tenim, no voldria dir tenir-ho resolt demà. Per què et diuen també que no cal parlar de llengua? Aquesta és fumuda, perquè aquesta és una baralla de família, o és una discussió de família. Aquesta és, diguem-ne, de dinar de Sant Esteve. Allò, home, no, ara no és oportú, ara estem per una altra cosa, no ens dividim, no traiem un tema que ens pot dividir. Ostres, aquesta és bona, Aquesta, jo en soc sensible, aquesta. La del no important, no me la crec. La del ja ho tenim resolt, no me la crec. Ostres, tu, potser ara no toca. Aquesta, en soc sensible per raons conceptuals també. A vegades em toca anar a fer, cadascú li toca el que li toca, en els cicles que es fan per les ciutats del país, com serà la Catalunya independent, a mi em toca el tros de cultura. I vas allà, i com serà la Catalunya independent en cultura? I jo dic el mateix que en el manifest, llarg o curt? Bueno, curt, com els catalans vulguin. Ja puc marxar? Ja puc marxar. Que la cultura a la Catalunya independent serà com els catalans vulguin, vol dir que no serà com ara, perquè ara és com volen i més coses. No és només com els catalans volen. Què passarà en un estat independent? Que serà com els catalans vulguin. No podem anar a la construcció d'un estat dient ja que serà així o aixà, que l'IVA serà de 12 o que serà de 18 o que serà de 5. Com vulguin, ja en parlarem, ja serà el seu moment. No podem fer debats prematurs. I pot ser que el de la llengua sigui un debat prematur. Vaig ser un dels signants del manifest Koiné, per entendre'ns, i m'ho he sentit dir, això va ser per fortuna després de Sant Esteve, perquè si hagués estat per Sant Esteve no menjo canelons, diguem-ne. M'ho he sentit dir molt, i en soc sensible, però amb una condició. Si no és oportú parlar-ne, que no en parli ningú. El que no pot ser és que no sigui oportú parlar-ne els uns, i els altres en poden parlar tant com vulguin. Que quan surt un titular dient el bilingüisme és la solució, aquest no sigui inoportú. I quan algú digui potser no és la solució, aquest sí que és inoportú. Si hem de deixar per més endavant el debat sobre la llengua, deixem-lo sencer. No deixem la meitat del debat per després, i l'altra meitat ja la fem ara. Perquè si deixem la meitat per després, la meitat que es diu ara quedarà per definitiva. Es crearà una il·lusió de consens que vol dir simplement que només estan parlant la meitat. I quan dic la meitat no dic una meitat aritmètica, dic una meitat conceptual. Només una part dels que opinen poden opinar. Per tant, la crítica sobre l'oportunitat la veig clara, sempre i quan hi hagués, per dir-ho així, un pacte de desarmament multilateral, no de desarmament unilateral. Els pactes de desarmament, les paus, es signen, per dir-ho així, amb compromís per totes les parts, no amb compromís d'una només de les parts, perquè llavors no és un pacte, sinó que és una rendició. I jo crec que el que toca ara no és precisament una rendició. Per què també ara parlar de llengua? Per tant, per què dir també ara la llengua sí que importa? Per una raó que no sempre expressem, però que em sembla essencial. Si algú està preocupat per la vitalitat social i cultural de la seva llengua, i està preocupat en tots els territoris on es parla.
Si estàs preocupat per la teva llengua, no poses, per dir-ho així, una frontera interior que digui no, estic preocupat per la llengua aquí i allà fora d'aquest aquí que facin el que els doni a entendre. Si estem preocupats per la llengua, estem preocupats per tot l'àmbit lingüístic, per tots els territoris de parla catalana, per tots els països catalans. I, en aquest sentit, parlar ara en els processos diversos, amb les sensibilitats diverses, amb les dinàmiques diverses de la situació de la llengua a tots els països catalans és més necessari que mai, és més imprescindible que mai. Cal parlar-ne en aquest àmbit i cal pensar també en el procés català quina serà la responsabilitat de les institucions catalanes sobre la llengua a tots els seus territoris, a tots els territoris de la llengua. N'hem de parlar ara, n'hem de parlar. Aquest també és un element de l'agenda, és un element, per dir-ho així, que pot ser incòmode, que òbviament serà qualificat d'imperialista o d'intervencionista. Ara hem de parlar com ens responsabilitzem tots del que és de tots. Per tant, com ens corresponsabilitzem també nosaltres i cadascun de nosaltres i les institucions en les que volem que ens representin en el que és de tots. Una altra raó, dic la de l'oportunitat, és la sensible. La del territori ho fa necessari. Una altra raó per la que et diuen que parlar de llengua és no inoportú sinó improcedent és perquè hi ha qui considera que l'agenda conceptual del procés o del nostre debat ha d'estar marcada sobretot per lo econòmic, per lo social, i que parlar de llengua i cultura és essencialista. És, per dir-ho així, parlar d'identitat és essencialista, és talibà. Això de l'essencialisme és complicat. Si jo ara surto al carrer i dic la sang del meu esperit és la meva llengua i la meva pàtria és tot arreu on, quan jo dic bon dia, em responen bon dia. Si jo dic això avui al carrer, demà passat sortirà un article i sé quin diari, o quins diaris, dient ostres, tu ja hi tornem a ser, aquests tios, la llengua, l'essència, les nacionalitats tancades, ja hi tornem a ser, això és com els Balcans. Els mateixos que diuen això, quan senten la mateixa frase en castellà, encapçalant un magnífic sonet d'Unamuno, la sangre de mi espíritu es mi lengua y mi patria es allí donde resuena, ho troben infinitament cosmopolita. Ostres, les mateixes, diguem-ne, si ho dius en català sona raríssim, ostres, una altra vegada hi som. Si ho dius en castellà, i molt ben dit i molt bonic, i m'agrada molt la frase, no, aquí sí que val. I l'Acadèmia de la Llengua Espanyola ho converteix en el lema de no sé quin congrés de la cultura espanyola al món. Fantàstic, és enormement... Per tant, això de l'essencialisme, parlem-ne, perquè el mateix dit en llengües diverses és valorat de manera diferent en el rànquing d'essencialismes que està marcat al món. Però si hi ha una cosa que no és essencialista, és la llengua. Les comunitats en el món es defineixen per moltes coses. Cadascuna busca en el mirall què la fa ella, quin és el tret distintiu. Hi ha llocs on és la religió. Què és el que fa diferents? No és bo l'exemple, però n'hem de fer servir algun. Què fa diferents serbis de croats? Doncs que uns són ortodoxos i uns altres catòlics. Molt bé. En altres llocs la comunitat es marca per la terra. En altres per què eren els teus pares. El món jueu, per exemple, que és un món que m'interessa particularment, rabínicament tu ets jueu si ets fill de mare jueva. El pare és totalment irrellevant. Ja fan bé, diguem-ne. Si ets fill de mare jueva, ets jueu. Ostres, tu, canviar de mare és complicat, Allò de dir, no, ara jo vull ser jueu, doncs hauré de tirar ma mare per la finestra i buscar-me'n una altra. O vull deixar de ser jueu, doncs hauré de fer bastant una operació de mare, és complexa. No, és la religió, ostres, m'he de desapuntar d'una i m'he d'apuntar amb una altra. És la sang, ostres, transfusions de sang complicades. La llengua, per definir una comunitat, com hem fet els catalans,
És fantàstica, és un xollo, per continuar amb el calor, és un xollo, una cosa que et trobes i que és formidable, i que quan ho expliques per fora, t'ho envegen. La llengua és inclusiva, la llengua s'aprèn, la llengua pot sumar la teva a la nova i tenir-ne 54. És formidable. Definir una comunitat per la llengua i la cultura és el menys essencialista del món, perquè és una manera permeable, és una manera inclusiva, és una manera accessible, és una manera, per dir-ho així, compatibilitzable. Escoltin, quan jo explico pel món una cosa, i perdonin la personificació, jo em dic Villatoro. Alguna pista sobre els orígens dona això. Ara he fet un llibre sobre el meu avi andalús que va emigrar a Catalunya a l'any 50 i algú m'ha dit, ostres, tu veient això a l'avui, ara, no hauria dit mai que eres fill d'andalús. Dic, home, em dic Villatoro. Vull dir, alguna pista anàvem donant. Jo he anat explicant, com a director de l'Institut Ramon Llull fa uns anys, pel món, quan em preguntaven això de Catalunya, dic, mireu, només una cosa, només us en dic una. El meu pare va arribar a Catalunya l'any 50 amb 20 anys. No és que no sabés català, és que no sabia que hi havia català. Ningú es havia pres la molèstia d'explicar-li. Va venir un tren, no hi havia un comitè d'explicacions. El seu fill va ser el responsable de la projecció exterior del català. En una generació. Això ho expliques a Brasil, ho expliques a Polònia, ho expliques als Estats Units. Té un punt de miracle. Quin és el miracle? Que el meu pare s'hi va apuntar. Que el meu pare, Villatoro, de Castro del Río, quan va arribar aquí, es va casar amb la Teresa de la Molla, va dir, a partir d'ara jo només parlaré català. Per tant, que ell s'hi va apuntar. Però de vegades et vols apuntar a un club i no et volen. La gràcia en aquest cas és que ell s'hi va voler apuntar, però que el club els vol. I que el club, quan tu has fet això, quan tu dius, ei, jo em faig de la llengua, que no vol dir que em parli a tota hora, ni a tots els dies, ni en totes les ocasions, però valoro la llengua com a llengua pròpia del país, si et fas d'això, ets d'aquí. I et pots dir Bojan Kerkic, i dir, quan juguen avui de catalans en el Barça? Això, el Busquets i el Bojan Kerkic. Ningú diu, no, avui juga un serbi, no, juga un català. Cal que s'hi apuntin, que els apuntin i que apuntar-se serveixi per viure millor. Sigui vist com una manera de viure millor, de progressar socialment tu i els teus fills. I això ha funcionat. Essencialisme, per tant, cap ni un, el menys essencialista de tots. Vaig acabant. Quan diem el que diem, el que es diu en el vídeo, el que intento dir jo ara, el que s'ha dit al llarg de 20 anys, el que diuen alguns manifestos, més d'un, hi ha qui diu, no, ostres, vosaltres essencialistes, i a més voleu imposar el monolingüisme. Si algú avui volgués imposar un monolingüisme, no sabria quin món viu. El món no permet, no deixa, no dibuixa situacions monolingües. Anem a un món profundament diferent. Ho deia el Màrius al començament, a Catalunya els únics monolingües que queden no són precisament els que parlen només català. Però és que no en quedaran. En el món anem a una situació, al meu parer, radicalment diferent a la que havíem viscut fins i tot a la nostra infantesa. Si em permeten 2 minuts, intento explicar com ho veig. Jo tinc fa uns anys, i el senyor Rigol em va sentir dir-ho fa 2 dies i per tant em dano disculpes per la repetició, fa uns anys es parlava de les identitats concèntriques, que tu eres moltes coses una sobre l'altra. A mi no em va acabar agradar mai aquesta cosa concèntrica perquè tenia la sensació que tu pots ser moltes coses, però que cada cercle concèntric n'has de ser una, no en pots ser 23 dintre del mateix cercle. És difícil, i avui vigília de demà, més ser del Barça i de l'Espanyol a la vegada. És difícil ser catòlic i musulmà. Tu pots ser del Barça, musulmà, i en cercles concèntrics pots ser coses diferents, però en el mateix cercle has de triar. I en el cercle de la teva nació, o ets una o ets l'altra. Pot ser tenir un passaport i ser d'una nació, però en el cercle de la nació tu només ets una cosa. Per tant, això de les concèntriques no ho vaig veure clar.
Jo tinc la sensació que anem cada vegada més a un món d'identitats també lingüístiques perpendiculars. És a dir, que tenim tots nosaltres unes identitats, unes coses que som, que tenen a veure amb on som, i unes altres que són, per dir-ho així, perpendiculars a aquestes, que no tenen a veure amb els territoris. Amin Maalouf, fa uns anys, venint a Barcelona, va dir una frase que jo no sé si la crec del tot, però que em sembla il·luminadora. Diu, la característica principal del nostre temps és que avui un noi de Beirut, un noi de Roma, un noi de Barcelona i un noi de Nova York s'assemblen més entre ells que cap d'ells amb son pare. No en termes de semblar-se de cara, espero, perquè allò donaria sospites estranyes, sinó en termes de quines pel·lícules han vist, quines sèries de televisió segueixen, quina música és la seva, com van vestits. Hi ha identitats que tenen a veure amb l'edat, que tenen a veure amb la religió, que tenen a veure amb els mitjans de comunicació a través dels quals et relaciones amb el món, que no tenen un lligam directe amb el territori. I per tant, algú que des de Melbourne escolta cada dia Catalunya Ràdio és d'una identitat catalana des de Melbourne, però a més és de Melbourne. Anem a unes identitats en el lloc i unes identitats perpendiculars al lloc. Ara fa una setmana era a Londres sopant amb els catalans UK. Són catalans de Londres, però són també britànics d'origen català. Els que són allà per quedar-se, que són molts. Quan fem el sopar és en català i parlem de política catalana, però quan surten voten l'alcalde de Londres i parlen anglès. Anem a un món d'aquest tipus, diguem-ne, d'identitats que pot generar també lleialtats i pot generar també lleialtats contraposades. També en llengua. El català serà la llengua de tot de comunitats de catalans en el món, però ha de ser també la llengua del propi territori. Això, per mi, aquest món del futur és un món on a dintre d'un territori es parlaran llengües molt diferents, la gent resarà en llengües diferents, la gent cantarà en llengües diferents, la gent escriurà en llengües diferents i el Jonathan Little escriurà a Barcelona en francès sent un jueu americà. I probablement un any al Sant Jordi el guanyarà un escriptor que ha enviat la seva novel·la en català des de Toronto. Anem a un món on les cultures són per sobre els territoris, però també hi ha territoris. Permetin-me gairebé una broma, però jo crec que no s'acaba en la broma. Quan fa uns anys jo era director de la Corpo, de la tele i la ràdio públiques, em venien a veure els catalans UKs i altres casals catalans del món. I com volíem que féssim més Barça, es veia TV3 a tots els llocs per satèl·lit en aquells moments, encara era via satèl·lit. Et deien la pilota. Et deien, escolta, jo visc a Buenos Aires, però només miro TV3. Escolta, des que em llevo fins que vaig a dormir, jo segueixo tota la programació de TV3, soc dels nostres. Estigui vostè content, senyor director de TV3. Jo els deia, no els deia, pensava que els havia de dir, però soc molt educat i no ho faig. Mireu-vos TV3 tot el dia. Diu, però quan facin el temps, mireu-vos el de Buenos Aires. Perquè si no us acabareu mullant. Us acabareu mullant. Allò, el temps de Barcelona, ei, el Barça fantàstic, però quan fan el temps, quan fan el trànsit, el de Buenos Aires. Tu ets allà. Hi ha unes coses que són en el territori i aquestes coses han de ser compartides. Ha d'haver-hi unes coses compartides en el territori. I amb això voldria acabar. Una cosa compartida en el territori, una cosa que ha de ser a la plaça pública, a les cases cadascú resarà, cantarà, escriurà amb el que li doni la gana, però a la plaça pública ha d'haver-hi la llengua que tothom sap i que tothom comparteix, encara que no sigui la seva llengua materna, encara que no sigui la seva llengua d'escriptura, encara que no sigui la seva llengua de resar, però és la llengua de la plaça pública. Els catalans UK són del català, però a la plaça pública de Londres van en anglès i saben que han d'anar en anglès i no tenen cap inconvenient en anar en anglès. El català ha de ser
la llengua de la plaça pública als territoris de parla catalana. El català ha de ser la llengua de la plaça pública a Catalunya. Si no és la llengua de la plaça pública, potser no morirà. Potser la gent farà versos en català a la Mare de Déu de Montserrat, o potser farà soparà en català, o potser recordarà coses en català. Però el català com a llengua socialment i culturalment viva s'haurà acabat. El nostre futur és ser la llengua de la plaça pública. I amb això ens juguem més d'una cosa. Ens juguem qui som. Ens juguem la nació, ens juguem la identitat, ens juguem els vincles, però ens juguem per damunt de tot el bé principal d'una societat en el segle XXI. Ens juguem la cohesió social. Si no hi ha una llengua de tots, no hi ha cohesió. Si no hi ha coses que estan a la plaça pública compartides per tots, una societat es converteix en una mena de federació de bombolles impermeables. I les bombolles impermeables, quan van mal dades, es barallen. Ha d'haver-hi un fil que vagi passant per totes les bombolles. I un d'aquests fils és la llengua. Ha de ser la llengua. No sé quin és l'estatus jurídic, no sé quin és l'estatus públic, sé només que vull el català com a llengua de la plaça del meu país. I en això ens juguem no només el qui som, no només la identitat, no només allò que mira cap al passat, sinó també ens juguem tot allò que mira cap al futur. Per tot això, i amb això acabo, ens cal la cal. Allò, ja ens hi posem, ens cal la cal, no només la cal, ens calen totes les que ho facin, ens cal la societat. Perquè sigui la llengua de la plaça, ens cal la societat, ens calen les institucions, ens calen les polítiques, ens calen les lleis, ens calen els escriptors, ens calen la gent que treballa en les tecnologies. Això no es pot fer només des de les lleis, però no es pot fer sense les lleis. Això no es pot fer només des de la societat civil, però no es pot fer sense la societat civil. Per tant, en aquests 20 anys de la CAL, per ells i per tots nosaltres, per molts anys.